Per preparar els ametllats necessitem molt pocs ingredients. Sucre, clares d'ou, ametlla mòlta, ratlladura de llimona i ametlles marcones crues. Comencem ratllant la pell de la llimona i la reservem. Després posem les clares en un bol i les muntem a punt de neu. Quan estiguin quasi muntades hi afegim el sucre a tandes, sense parar de remenar, i la ratlladura de llimona, i continuem remenant. Ara incorporem l'ametlla mòlta i ho fem a tandes amb moviments envolvents. Anem embolcallant l'ametlla mòlta fins que ens quedi una massa ben homogènia. Nosaltres hem fet servir una mànega pastissera. Va molt bé a l'hora de fer els ametllats. Posem un paper sobre la safata de forn i amb l'ajuda de la mànega anem fent les galetes o ametllats. Al damunt hi posem una ametlla marcona crua, pressionant una mica. I els tenim a punt de coure. Amb el forn preescalfat a 170 graus els enfornem durant 15 minuts. Si cal, els hi donem tot just un toc de gratinador. Han de quedar ben tous per dintre i un punt cruixent per fora. Són boníssims. Si t'ha agradat, deixa'ns un like i ens veiem a la propera recepta.